Jo entro per la finestra. Sense prismàtics. Sí, just en els músics. Se veu millor sense prismàtics, si no? No, no se veu més bé. A veure, els prismàtics de Guardi. En els de Gabriel se veu encara més bé. Què tal, menjant? A veure, Gabriel, quin... Sí, l'han tirat un corrent. Hòstia, una veia. Hòstia, m'ha fet bum. Qué chulo, ¿eh? Fíjate el collar. Dale una toalla. Voy a bombear un rato ahora que me cambie de turno. Muy bien. Pues se va a llevar la vida de No és de Gabriel, no. Sí, se ve. Bueno, no són de Gabriel. Grande mi abuelo. Ui! El que va de mi abuelo. Qué bueno, tío. Toma res. Així de cantores. Ostres, senyor. No vine per atrás. Oh, quina guapalla. Paula, me dices permisos. De qui són? Deixa-li a Òscar un moment. De qui són? De Eva. Marica, Eh? Marica i tot. Ostres, el senyor Mario. Què fas? Què? Estos son... En el camió se ve bones. Y los de Gabriel. El de Gabriel es el que te... Y voy por el car stop. Pedazo cara que tiene un... Aquí es esto se va a poner. Ahora intentaré poner las fotos. Toma, mira estas, mira si Adiós, que se tornen locos. Habrá el señor que libre. El señor súper feo. Hostia, mira. Mira la avispa. Ay, ay, ay. Julio, ara arribem més. Qué guapa. También lo... Y mira las fotos de la cara. De aquí son estos. Heu vist que busquen en les marques a les sales? Papa, que és maques. Papa, que són maques.